Hola, soc Ferran Senén, coordinador del col·lectiu del Marítim, i vull ser el vostre candidat a les eleccions municipals com a regidor. Tinc molta il·lusió i també tinc experiència en la gestió de projectes municipals. Vull una ciutat encara millor. Vull una ciutat més humana, de trobades, de botigues, de risses, d'encontres. Vull una ciutat cultural, una ciutat potent, innovadora, però arrelada en la nostra cultura i la nostra llengua. Vull una ciutat d'oportunitats on totes les persones tinguen sempre un horitzó. Esta és la ciutat que volem. N'hem fet molt i en farem més. Ens acompanyes?